Hola de nou, nois i noies. Ara faré un altre vídeo, ara serà per explicar els conceptes de principi de curs, de dibuix tècnic. Ara un repàs de coses que us feien falta i us fan falta en totes les construccions que fem, perquè ho podeu repassar, perquè us ho podeu mirar, o si comencem un curs nou, també perquè serveixi per introduir alguns conceptes bàsics i els podeu mirar pel canal de YouTube. Aleshores, en aquest cas, us explicaré el punt, recte, semirecte, segment, com es fan paral·leles i perpendiculars, circunferència, material que caldria per fer cadascuna de les coses. Val? Per començar, el punt. El punt és una figura simple, és un dels primers passos que s'ha d'aprendre, i l'explico més que res perquè potser teniu costum de fer els punts així. Això no és un punt, això és una bola. D'acord? Aquí podríeu punxar el compàs o passar el regle o fer passar línies que ens fan falta per infinits punts diferents, i això no ens interessa. Sempre que vulgueu fer un punt, el construirem com la intersecció de dues línies. Vale? Això es pot fer fent-lo com una X o potser com un signe més. D'acord? En aquest cas l'error és molt més petit. Encara no és perfecte, però no ens equivoquem tant. Podríeu optar per fer un punt així, però no us ho recomano, perquè el podeu perdre de vista molt ràpidament, es mesclarà amb les línies i no interessa. Val? El següent traç bàsic seria la recta. La recta és una línia que no té principi ni final i que no es corba, per tant la fem amb un regle. La fem al regle i, com que no té principi ni final, podem no indicar res o a vegades se li posen dues fletxes. Jo sóc partidari de no posar-li res perquè si no les fletxes després poden destorbar. Però en teoria s'haurien de posar. Semirecta és una línia que té principi però no final, o final però no principi. Aleshores el que farem serà marcar un dels dos extrems, per exemple aquest amb una línia perpendicular petiteta, li podem posar nom donat que és un punt, per exemple A, i a l'altra banda no li posem res o li posem una fletxa. I finalment el segment, també és una línia no corba, però en aquest cas té principi i final, per tant li hem de marcar amb un traç perpendicular petitet els dos punts, inici i final, que els podem identificar amb dues lletres majúscules. No és obligatori, normalment jo no ho poso quan fem construccions de dibuix tècnic, s'haurien de posar, el que passa que després és una mica d'embolic. Ara bé, que sapigueu que s'haurien de posar sempre. Val? Pel que fa a paral·leles i perpendiculars, necessitem dos estris per fer-les bé. Escaire i cartabó. D'acord? En aquest cas, per fer les paral·leles, col·locarem l'escaire recolzat sobre la línia que volem reproduir. Vale? En aquest cas és aquesta. Les paral·leles són línies que no s'han de creuar mai. Per tant, les hem de fer sempre seguint la mateixa direcció. Col·loquem l'escaire sobre la línia i recolzem el costat llarg del cartabó sobre el costat que em queda lliure, el costat curt que em queda lliure. Aleshores, anem... Col·loquem el costat llarg de l'escaire, aquí, i recolzem el costat llarg del cartabó sobre aquest, un dels que queda lliure. Aleshores, quan desplacem, fixeu-vos que podem anar dibuixant línies que són paral·leles. No s'encreuarien mai perquè sempre estan a la mateixa distància tots els punts d'una respecte a l'altra. I ara fixeu-vos que si giro l'escaire perquè em quedi recolzat sobre l'altre costat curt, a la que desplaço sobre el cartabó, el que dibuixaria per aquí, repassant el costat llarg de nou, són línies que són perpendiculars, és a dir, que formen 90 graus amb les altres. Aquesta és una forma de fer les paral·leles i les perpendiculars. Altres maneres, per exemple, si fem servir només un estri, podem construir perpendiculars col·locant simplement l'angle de 90 graus sobre la línia original, d'aquesta manera, així ja tenim 90 graus. I per fer paral·leles es poden col·locar els dos estris de moltes maneres diferents. Si només voleu fer paral·leles, per exemple, es pot col·locar així l'escaire, col·locar el cartabó sobre el costat que vulgueu i fer-lo lliscar. Finalment, pel que fa a la circunferència, per dibuixar circunferències necessitem el compàs. Aleshores, el compàs com es fa servir? Té dues parts, té una punta que punxa i té una punta que pinta.
Aleshores, el que s'ha de fer és punxar el compàs amb la punxa en el que serà el centre de la circunferència, en aquest cas aquí, aquest que està identificat amb una O, i s'ha d'obrir la distància del radi. Doncs punxem en el centre, obrim la part que pinta fins a la distància del radi i agafant d'aquí dalt o agafant de la pota que està punxada, vale? Mai d'aquesta perquè es pot obrir i aleshores no sortiria bé, dibuixem la rodoneta de la circunferència que ens queda perfectament. Val? La majoria veureu que aquí teniu una punta de llapis, hi ha estotxos que porten aquest complement. Aquest complement va bé per poder posar el llapis que vulgueu o poder posar, com en aquest cas, un retolador que serveixi per subratllar o fer-ho amb tinta. Val? Doncs fins aquí el repàs de conceptes bàsics. Al següent vídeo us posaré algunes construccions geomètriques bàsiques que es fan servir per altres més complexes. Fins ara!